Terrissal, bon dia, digui'm. Terrissal és una empresa on es comercia amb productes inexistents. Les seves oficines són al Vendrell. Aquí s'agafen comandes, s'elaboren les nòmines del personal, es paguen impostos i es fan tot tipus de feines comercials. Tot, absolutament tot, sembla real, però tot plegat és una simulació. És simulada realment perquè el producte en si no existeix, és a dir, realment és una empresa que compra i ven, però el producte mai el reps ni mai l'envies. Però realment tot el circuit administratiu, tota la documentació administrativa sí que es genera. L'empresa està dividida en departaments com una empresa real, és a dir, tens una recepció, tens el departament de compres, ventes, recursos humans, comptabilitat, i una miqueta també simulat perquè els treballadors són alumnes. Empreses que són escoles i que comercien entre elles. Catalunya és la comunitat espanyola on més n'hi ha, 74 de les 270 que hi ha a tot l'Estat. Bona part d'aquests centres estan dins de cicles de formació reglada, és a dir, hi assisteixen estudiants de formació professional. Però hi ha altres casos, com aquest del Vendrell, en què es dona servei a la formació ocupacional. Em vaig assabentar d'aquest curs per la servei d'ocupació del meu poble, de Cunit, i em va informar sobre aquest curs. Ja li vaig dir que volia treballar d'administratiu, perquè no tenia aquests estudis que fan falta per treballar. Em va informar sobre aquest curs, sobre aquest centre, i em vaig mirar per internet i em va interessar moltíssim. Em vaig apuntar perquè vaig quedar a l'atur, que l'empresa on treballava va tancar. I havia estat treballant allà molts anys. I a l'hora de voler ara tornar a buscar feina vaig pensar que m'interessaria potser primer fer un curs de formació. Perquè, clar, ara al món laboral no sé què em trobaré quan hagi de tornar a anar a buscar feina, perquè, clar, sempre havia treballat a la mateixa empresa, llavors ara no sé en què em trobaré al moment d'anar a buscar feina. Però penso que si sé una mica de tot, doncs també em servirà. Consulta de remesa i selecciones la remesa. L'estada dels alumnes a l'empresa simulada dura uns 6 mesos. En aquest temps recorren tots els llocs de treball que poden haver en el departament d'administració de qualsevol empresa. Les feines són completament reals, fins i tot la relació amb la Seguretat Social, Hisenda o les entitats financeres. Infon, bona tarda. Hola, bona tarda. Què és el CF Crèdit? Sí, jo mateixa, digue'm. Mira, t'hi truco de l'empresa Terrissal, que tenim la factura número 92, que va vèncer el dia 14 de març i encara no hem rebut conforme que aquesta factura l'hem pagada. Voldria saber què passa. Doncs mira, t'has de connectar a la banca online, has de triar el compte pel qual has pagat el rebut, obriràs l'extracte bancari i t'has de fixar en el botó vermell que trobes al final de la línia. Prens el botó vermell i podràs imprimir el rebut bancari o bé fer l'impagat si és el que t'interessa. Doncs molt bé, ja ho faré. La central de simulació són tots els elements externs al món de l'empresa. Aquí estan els bancs, aquí estan els organismes oficials, aquí estan els creditors, també hi ha clients i proveïdors i també hi ha tots els organismes a nivell internacional. És a dir, des de la central de simulació el que es fa és oferir una coordinació general per tal que les empreses simulades puguin funcionar com a tal. Evidentment, a mesura que la xarxa ha anat creixent, es compren i es venen amb el mercat nacional els productes. Però la central és l'element que acaba lligant totes aquestes operacions i que acaba donant-li una certa veracitat. La Fundació Inform organitza la central de simulació que dona tots aquests serveis. Situada a Sant Pere de Ribes, va ser en aquesta localitat del Garraf, on va néixer als anys 80 la iniciativa de crear aquesta xarxa d'empreses escola. La voluntat de donar realisme a l'activitat econòmica és tanta que fins i tot s'organitzen fires d'empreses simulades. Estudiants de tota Espanya i de la resta d'Europa es van trobar durant 3 dies en el marc del Saló Educa. També han vingut els alumnes de Terrissal. A la fira compren i venen, busquen nous clients, passen comandes, tot el que se sol fer en una fira qualsevol, excepte que al final els productes no arribaran mai als destinataris.